I a l'Alep Plata, derrota de l'Estia Menorca a la pista de Plasència. L'equip extremeny ha fet de la necessitat virtut per aconseguir una victòria, apurar així les seves opcions de permanència. L'equip balear, que perdia de 27 punts, s'ha situat a 13, 5 minuts del final. Andreu Matalí, amb 18 punts, ha estat el màxim anotador menorquí.